Doncs vinga, estem aquí doncs, amb Esquefa, doncs, en aquesta plantada del cine. És la veritat que estem contents, eh? Perquè el poble una vegada més ha respost. Ja estem doncs, amb el Xavier Poquete, alcalde de Masquefa, i Antonio Parera, oi que ho he dit bé, Antonio Parera, senyor? Sí. Doncs que vostè és el que s'ha dit doncs, totes aquestes alcines, sí, una, doncs, vintena, avui... Una vintena de... Una vintena, eh? Una vintena. Sí, perquè va arribar un moment d'aquell lloc que tinc, doncs jo no hi cabia. Tenia que passar el tractor i no hi havia manera, i me n'hi vaig decidir, pues això, tallar-les. I un bon company, estàvem fent l'oli, allà que el Sadurní, i em va vindre a dir, mira, diu, si em vols ensenyar aquestes oliveres, vine, les anem a veure i jo et diré el que has de fer, més o menys. I quan vam arribar allà, aquell bon home, pues les va fotre les mans al cap. Diu, em vas a parar amb això tan espès? Quan veus que aquí no, diu, em faràs més en 20 quan no pas en 40. Diu, el que has de fer, noi, diu, agafar la destral o agafar la serra i serrar-les. I així tindràs llenya per l'hivern. I així va fer? I no, i esclar, i vaig passar, doncs, bueno, arribo a casa, ho vaig comentar amb els homes de casa, amb la filla, i diu, papa, home, diu, no facis això, dius que són molt maques, i com fotràs? Dic, sí, bé, dic, jo ja he donat veus, però... Diu, jo dic, si fossin dos o tres, potser sí que me les haguessin donat, ai, que les haguessis tret, però una vintena ningú les volia. I mira, i amb això, pues, aquest dia em sembla que era la festa del Paje Viu-Viu, allà a la Rojo, i la filla diu, mira, papa, diu, per què no vas? I li dius amb l'alcalde, diu, mira, ells potser s'ha... I dit i fet. Ara toca, un segon, eh? Dit i fet, eh? I dit i fet. Va ser així, eh? Dit i fet. I bueno, el Boquete, i vaig parar amb l'alcalde, i vi allà també el regidor, també, i mira, i no em van dir que no. Diu, i tant, que les volem. Diu, i així va venir. Va venir que gràcies a ells, doncs mira, han fet un bon bosc, per dir-ho. Un bon bosquet, un bon paisatge, i quan siguin grans, doncs Déu dirà. I quan veu que el poble respon, com Masquefa, que veu que agafen les alcines... Maco, molt maco. Jo, ojalà, ho haguessin tingut de jovenets, això. I ara em parlàvem amb el cabre que això era un lloc que jo hi venia aquí, i venia a caçar, i ara, doncs, de com era, que tot era una barrancota, que no hi havia res, i ara veus aquell paisatge, doncs, és una millora molt gran pel poble. Sempre s'ha de millorar. I estem molt agraïts. Estem molt agraïts perquè el Javier és un bon jan. Jo l'he conegut de molt jovenet. De marrec-marrec. De marrec-marrec, i tant. De molt marrec. I li arreglava les sabates jo, eh? Però... Perquè havia fet de sabater i li... Jo estic molt content, perquè el poble creix molt bé i estem molt ben bé. 10.000 habitants, eh, dèiem? Jo quasi que sí. 8.700 estem ara, sí. Sensats, però després tenim, doncs, sabem que tenim molta gent a les urbanitzacions que no s'arriba a empadronar, oi? Però ja pot ser que estiguem al voltant d'aquesta xifra. I tant. Sí. Alcalde, senyor Boquete, bueno... El poble respon, eh? Sí, home, avui és la 8a edició d'aquest espai que el vam anomenar el Bosc dels Infants, no? I que, mica en mica, la veritat és que fa goig, eh? El primer any era allò com un desert, no? Però, sí, mica en mica, amb aquestes 8 edicions i, a més, amb aquesta 20a d'oliveres que ens ha cedit l'Antonio Parera, la veritat és que aquest espai va agafant forma i passa a ser un racó també de totes les famílies, eh? Mal, perquè, en definitiva, ja no és un espai que algú ha fet per algú altre, sinó que és un espai que el creem entre tots i l'hem de mantenir entre tots. I això crec que és una cosa maca, guanyar aquest espai, com deia el Parera, vull dir, això era una barrancota que no teníem aquí cap possibilitat de fer-hi res, i amb això doncs, passa a ser un espai de connexió entre el que és el poble i el polígon industrial, un espai de passeig, un espai de caminar, I crec que hem guanyat molt amb això, sí. Quan veu que ve la gent, les famílies, els nens, vol sortir a la revista també això, a les famílies li fa, pues, content, no? Content. Sí, bueno, és un record que queda, jo mira, fa poc, jo... em van passar des del grup de la meva filla, doncs la foto a la revista de l'any que van sortir, val? I repassaven tots els de la classe que hi eren, no? Passa a ser una cosa entranyable, una cosa de record, una cosa que després dels nanos, quan siguin grans, tindran com un record i un referent, eh? I per tant passa a ser una primera empremta en la seva història, eh? És la 8a, eh? Aquest any és la 8a. És la 8a edició, sí. Hi haurà
novena. Home, i tant, i desena, i continuarem. Jo crec que aquest... I per molts anys. Sí, aquí tenim espai, el que passa que, com tot, quan l'acabem d'esgotant aquí, haurem de buscar una altra contrada, i segur que la trobarem i podrem seguir. Senyor Parera, content, eh? No, content. Algo que no hagi dit encara. Encara, doncs, que et dic, que torno a dir que estem molt agraïts amb ell, amb tot el seu equip, de lo bé, que està pujant aquest poble. Perquè qui ho veu, qui l'ha vist. Qui ho veu, qui l'ha vist. Jo quan em vaig casar aquí, perquè els meus avis són d'aquí, el meu avi era d'aquí, jo de que molt jovenet ja venia. I esclar, i sempre el Masquefa pues, ha sigut el meu segon poble, per dir-ho. I sembla que no, d'aquells anys en pare, bueno, no té res de comparació. Ara en parlàvem amb ell i no té res de comparació. Doncs vinga, felicitats per vostè i per el senyor alcalde. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga, bon dia. Bon dia.